Senyores i senyors, bon vespre a tothom. Amb tota la solemnitat, inaugurem avui el curs acadèmic 2012-2013, el que fa 106 de la història de l'Institut d'Estudis Catalans, Acadèmia de les Ciències i les Humanitats del país. Encetem aquest curs en un moment notablement singular per la història del nostre poble. Durant les tres darreres inauguracions del curs acadèmic, m'he hagut de referir a la greu situació econòmica que afectava el país i que, de retruc, ens afectava a nosaltres com a acadèmia. Enguany, a més, haig de continuar al·ludint al cicle advers de l'economia que, malgrat que el moment és engrescador des del punt de vista nacional, no és tan favorable com caldria per la bona marxa i l'estabilitat política que les institucions de recerca i estudi com la nostra necessiten. Deixaré, doncs, de banda qualsevol anàlisi detallada del precari panorama econòmic europeu i català que, com sabeu, afecta directament una corporació científica i cultural com la nostra, que depèn en bona part de la prosperitat comuna. Sense bandejar-la, però, cal sobretot que faci esment de l'estat d'ànim avui de la nostra ciutadania pel que fa a les circumstàncies que ens afecten com a nació. Fidel als seus principis i conviccions nacionals i al seu capteniment sempre actiu al servei del país, l'Institut considera que les conseqüències de la maldestra sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut de Catalunya requeria una resposta pública adient. A més dels dictàmens jurídics emesos per l'Institut per avaluar els efectes nocius que comportava per als catalans, l'Institut feu les declaracions públiques que calien amb el suport dels notables juristes amb què aquesta casa compta com a membres. Dins d'aital esperit, l'Institut donà el suport formal a la reacció popular de protesta cívica i exemplar que culminà en la històrica manifestació del juliol de 2010. L'encapçalàrem com els signataris de la convocatòria al costat d'altres membres de la societat civil catalana. Igualment, enguany, l'Institut ha participat plenament en la Diada, no solament en l'ofrena floral als herois i màrtirs de 1714, sinó molt especialment en un acte obert als ciutadans al claustre de la Casa de Convalescència, on es combinaren música, poesia i discursos. La mateixa presidència, que enceta avui el darrer any acadèmic del mandat, desitjaria que aquest fou nou format de la commemoració de la Diada a l'Institut d'Estudis Catalans esdevingués un costum de la nostra corporació. Acabar la celebració de l'11 de setembre amb la participació de l'Institut a la manifestació Catalunya, un nou estat d'Europa. Les funcions de servei a la nació que defineixen l'Institut no s'aturen en les manifestacions públiques de suport, sinó que s'expressen fonamentalment per mitjà de les tasques científiques i culturals que ens assignà l'acte fundacional de la corporació. Mai no hem defraudat el que volien i ens encomanaren Enric Prat de la Riba, Josep Pijoan, Eugeni d'Ors i Josep Puig i Cadafalch, entre altres fundadors. Durant aquest curs que ha finit, hem continuat la nostra col·laboració amb les universitats i els centres de recerca catalans, molt més enllà de la constant presència en actes inaugurals de cursos universitaris i efemèrides de tota mena. Hem continuat signant convenis amb les universitats, avançant en projectes comuns de recerca, celebrant seminaris científics en tots els camps, sovint, molt sovint, amb la participació de les societats filials. Cal recordar un cop més, benvolgudes i benvolguts col·legues, que les 28 filials no solament pertanyen a l'Institut, sinó que són l'Institut. Són aquestes societats filials, en gran mesura, les que confereixen a la nostra institució acadèmica una extraordinària singularitat dins el camp de les acadèmies europees. Alguns de nosaltres, convidats a parlar davant els plens solemnes d'acadèmies estrangeres, hem tingut l'oportunitat i el privilegi d'explicar als nostres col·legues forans el que som i el que caracteritza l'acadèmia catalana, l'essència que la singularitza.
Aquesta presidència ha tingut molt present la necessitat de fer entendre a la ciutadania i a les autoritats del nostre país la natura d'aquesta singularitat a la qual em refereixo. Una de les maneres de fer-ho ha estat la d'intensificar l'esforç per a projectar-nos encara més en la societat catalana, fent servir les eines i tecnologies que ara tenim a l'abast, algunes de les quals ja s'han anat consolidant a l'Institut, com és evident, des de la presidència del malaguanyat Josep Laporte i que, en alguns aspectes, havia encetat la presidència de Manuel Castellet. Com a exemple, entre molts dels que podria donar, hem afegit a les consultes en línia del diccionari, que sumen una xifra altíssima, la consulta dels dispositius mòbils, amb un notable èxit. Fins les innovacions més sòlides, com veieu, es vesteixen damunt la creació d'una nova tradició. Aquesta, una d'una projecció pública de nou encuny i nova empremta, és la que volem acabar de consolidar durant el curs que avui inaugurem. La part essencial d'aquest tarannà, i en cert sentit, la nova imatge que l'acompanya, ha estat l'augment de participació de la ciutadania en algunes de les nostres activitats. Si bé fa uns pocs anys havíem donat la importància que mereix a diverses jornades de portes obertes, enguany hem incorporat la música de manera més ferma i decisiva a les activitats regulars de l'Institut. Els quatre concerts d'aquest estiu i el mateix concert del que gaudirem avui mateix, sota la direcció de Jordi Savall, en són la prova. Una faceta que, a més, ens vincula amb l'estil de les més velles i prestigioses acadèmies europees i també a la tradició de les acadèmies catalanes de segles passats. L'estreta col·laboració amb les altres acadèmies ha continuat durant el proper mandat, continuarà també. Hem actuat en dos flancs diferents. L'un internacional ha estat el constant suport donat per aquesta corporació a la Unió Acadèmica Internacional, on continuem participant en projectes internacionals de recerca. L'altre, em plau dir-vos, ha estat encetar una nova col·laboració amb les altres acadèmies catalanes. Per fortuna, un nou esperit sembla que s'està formant en el si del Consell Interacadèmic de Catalunya, que esperem que vagi prenent cos al llarg dels propers anys. No res és exclòs d'aquesta col·laboració. Sí, tots plegats, caminem vers un destí compartit amb pesos per un comú desig de fer avançar el coneixement objectiu, és a dir, la ciència, i la saviesa de l'home, és a dir, les humanitats i les arts. No és pas el moment de glossar els treballs de recerca que s'han dut i es duen a terme a l'Institut en tots els camps de coneixement, des de l'arqueologia a la matemàtica, des de la lingüística als estudis jurídics, des de la biologia a la historiografia. Però sí que ho és de recordar que són prou notables com un recull la memòria d'enguany que teniu a les mans, la síntesi de la memòria d'enguany que teniu a les mans, i que molts es realitzen estrictament des de l'Institut mateix, a més de la investigació que és compartida amb altres institucions de recerca, com universitats i laboratoris. La veritat sia dita, la nostra productivitat científica, sens dubte deguda al talent i a l'energia de la comunitat intel·lectual que plega aquesta casa, és altíssima, sobretot si prenem en consideració la molt relativa migradesa dels recursos per a la recerca amb què comptem. Podem afirmar, sense embuts, que Catalunya posseeix, en contrast amb altres països, una acadèmia activa, capdavantera per la qual la recerca i la seva difusió en conferències, congressos i publicacions, la seva projecció pública, són fonamentals. La Secretaria Científica no solament vella per aquesta projecció, sinó que ha transformat el nostre Observatori de la Recerca en un recurs bàsic per a la promoció de l'avenç del coneixement cada cop més imprescindible. Els diferents serveis, oficines i gabinets de l'Institut treballen per aconseguir una major qualitat en tots els projectes i empreses. El lloc web de l'Institut és una finestra rica i interactiva de l'acadèmia, un bon aparador nacional i internacional, com també ho són les publicacions en anglès, que de mica en mica van abastant tots els àmbits de la recerca i l'estudi dels seus acadèmics. Els membres de l'Institut d'Estudis Catalans treballen en les seves activitats, de vegades en solitari i sovint
en col·laboració amb altres investigadors del país o d'enjondre. També posseïm projectes comuns de recerca que abasten tota una de les nostres seccions o més d'una. A tall d'exemple, esmentaré els projectes Ètica, Ciència i Tecnologia que lidera la secció de Ciències i Tecnologia i que és transversal, i Cohesió Social i Catalanitat, Evolució i Futur, del qual és responsable la secció de Filosofia i Ciències Socials, així com el Congrés Antecedents, Conseqüències i Repercussions Futures del 1714, en què hi ha implicades totes les seccions de l'Institut i encara el cicle Sobirania i Drets de les Nacions, que començarem el mes vinent. Aquests són uns bons exemples d'adherència, de l'adherència entre l'estudi acadèmic i el científic i l'interès pel passat, el present i l'esdevenidor del país. Fa més d'un segle que l'Institut demostra que no són coses incompatibles. Enguany hem celebrat amb diversos actes acadèmics i científics els centenaris de tres seccions de l'Institut: la secció de Ciències Biològiques, la secció de Ciències i Tecnologia i la secció Filològica, així com el centenari d'una societat filial, la Societat Catalana de Biologia, per molts segles més. La secció filològica de l'Institut ha culminat enguany els actes del seu centenari, encetats l'abril de l'any 2011, sota el lema 2011, l'any de la paraula viva. La secció filològica ha tingut una forta presència arreu, amb tota mena d'activitats que han permès de difondre la tasca normativa de la llengua catalana que és encomanada a l'Institut. El darrer curs ha vist la llum del 5è volum de l'Atlas Lingüístic del Domini Català, així com el 8è volum de l'edició de les obres completes de Pompeu Fabra, que s'acabarà durant el curs que ara iniciem. També s'enllestirà la nova gramàtica de la llengua catalana. Tindrem, doncs, els dos grans pilars damunt dels quals s'alça la tasca d'una acadèmia de la llengua: un diccionari normatiu i una gramàtica. La xarxa CRUSCAT ha esdevingut un referent pel que fa als usos del català al Principat, mercès a la col·laboració amb el baròmetre de la comunicació i la cultura. És tradició que l'Institut d'Estudis Catalans s'honori en les inauguracions de curs amb la presència d'una important personalitat de la cultura, la ciència o la política. Enguany ens acompanya el director de la Real Acadèmia Espanyola, al meu costat. Com sabeu, la Real Acadèmia té cura de la llengua castellana, com l'Institut d'Estudis Catalans té cura de la nostra llengua. Només per aquesta finalitat comuna vers l'estudi, la fixació i la normativització de les nostres llengües, em plau molt donar-li la benvinguda. I molt especialment perquè el professor José Manuel Blecua és un bon amic d'aquesta casa i d'aquest país. Sens dubte, les nostres institucions poden dur a terme projectes comuns d'interès compartit, a major glòria de la lingüística i la filologia d'ambdues llengües. Senyores i senyors, us agraeixo que m'hàgiu escoltat i em plau inaugurar el curs acadèmic 2012-2013 de l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies. Gràcies, senyors i senyors. Dono la paraula al senyor Romà Escala, secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, per parlar-vos de la memòria del curs. Endavant. Gràcies, senyor president. Molt bona tarda, senyors i senyores. Un any més, la sessió inaugural del curs ens serveix per dur a terme un repàs succint de l'activitat de l'Institut durant el curs acadèmic que deixem enrere. Us presento tot seguit la memòria anual del curs 2011-2012. Pel que fa a les incorporacions, el curs passat entraran a formar part de l'Institut quatre membres numeraris nous: la senyora Dolors Bramon i Planes, el senyor Jordi Casasses i Invert, escrits a la secció històrico-arqueològica, el senyor Joan Egé i Fernández i el senyor Carles Viver i Pissunyer, escrits a la secció de Filosofia i Ciències Socials. Malauradament, l'Institut ha hagut de lamentar el traspàs dels membres següents: el senyor Toni Prebostí i Pelegrín, l'1 de setembre del 2011, membre emèrit de la secció de Ciències Biològiques; el senyor Ramon Amigó i Anglès, el 16 de setembre del 2011, membre corresponent adscrit a la secció Filològica; i la senyora Getza Alfoldi, del 6 de novembre del 2011, membre corresponent adscrit a la secció Històrico-Arqueològica. Sí, per tots ells, el nostre record més emotiu. Així, l'Institut
tenien acabat el curs 260 membres, repartits, com veieu, en aquesta pantalla. D'aquests 125 eren numeraris, 68 emèrits i 67 corresponents. Manuel Ardit i Lucas, Gaspar Feliu i Montfort, Manuel Jorba i Jorba, Josep Massot i Montaner, Eva Serra i Puig, Joan Girbau i Badó i Joan Antoni Solans i Huguet són els 7 membres que han passat a la condició d'emèrits. Les 28 societats filials que té l'Institut, com comentava el senyor president, que inclouen tots els àmbits de coneixement social, humanístic, científic i tecnològic, presenten prop de 9.000 socis. Les societats filials són la baula fonamental que uneix aquesta acadèmia amb la comunitat científica catalana i amb la ciutadania. Totes aquestes societats formen la xarxa intel·lectual i de coneixement de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut té repartides arreu dels territoris de llengua catalana 6 delegacions o seus a Perpinyà, Castelló de la Plana, Lleida, Alacant, València i a Palma de Mallorca. I disposa de dues entitats adherides, que són l'Institut Menorquí d'Estudis i l'Institut d'Estudis Baleàrics. El dinamisme de l'Institut es fa palès en les activitats científiques, acadèmiques i institucionals que s'hi desenvolupen: sessions, debats, taules rodones, jornades, trobades, seminaris, concerts, conferències, etc. Aquestes activitats són el fonament de l'acadèmia, aprofundeixen el seu esperit de servei a la societat, a la cultura i al país. El nombre elevat, prop de 500, ens fa comprendre com de capdalt és aquesta tasca de difusió del coneixement per l'Institut i a través de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut, al llarg del curs acadèmic, ha publicat nombrosos llibres, monografies, revistes, opuscles i diccionaris. També ha col·laborat amb institucions i entitats diverses per publicar-ne d'altres. Entre aquestes publicacions em voldria destacar mínimament les següents: Un mar sense peixos, traducció, l'autor és Philippe Curie i Yves Miseret; La història de la Generalitat de Catalunya dels orígens medievals a l'actualitat, 650 anys, a càrrec de la doctora Maria Teresa Ferrer; Les monedes de l'edat antiga a la península Ibèrica, de Leandre Villalonga; L'Institut Catalans, una síntesi històrica, d'Albert Balcells; i els treballs de la Societat de Biologia, la biologia d'ahir i d'avui, reflexions amb motiu del centenari de la Societat Catalana de Biologia, corresponents al volum 50 d'aquesta publicació. I finalment, la selecta Ferran Sunyer i Balaguer, l'edició a cura de Manuel Castellet. Quant a les publicacions de l'Institut durant el curs, l'Institut d'Estudis Catalans en total ha publicat 133 títols, entre revistes, llibres i opuscles. En aquest apartat cal assenyalar també el portal de revistes científiques, el qual ofereix un entorn comú d'accés a les revistes científiques publicades per l'Institut. El fons de revistes és format per 60 publicacions periòdiques, de les quals s'han publicat 1.187 números. Es poden consultar tots els sumaris dels números publicats fins al moment actual i els seus continguts de 15.314 articles en format PDF. Els Premis Sant Jordi, que otorga l'Institut per a promoure l'alta recerca científica en tots els àmbits de la cultura catalana, aquest any se n'han lliurat 32 guardons referents a premis generals de les seccions de l'Institut, de fundacions, de societats filials i delegacions i d'altres directament per a estudiants, a més de 18 borses d'estudi. La 82a convocatòria ja és en marxa amb 36 premis i 20 borses d'estudi. Els Premis Sant Jordi, la tradició més antiga de l'acadèmia, continuen permetent a l'Institut d'assolir la seva finalitat acadèmica, científica i cultural arreu de les terres de llengua i cultura catalanes. L'Institut té engegats més de 80 programes de recerca, tal com s'indica en la imatge de la pantalla, i participen els membres de les seccions d'algunes societats filials i també persones externes a la corporació. El detall d'aquests projectes, llurs objectius, resultats i dotació econòmica els trobareu a la memòria corresponent i també en el web de la institució.
Podeu obtenir informació puntual de la vida de l'Institut per mitjà de les xarxes socials de l'Institut i el trobareu present, evidentment, i especialment al Facebook i al Twitter. Cal destacar, entre aquestes xarxes, el portal Meridià de mesurament de la recerca i desenvolupament de la innovació, que és el web de l'Observatori de la Recerca de l'Institut i es tracta d'un servei d'informació especialitzada en les activitats de recerca dins el sistema de ciència i tecnologia dels territoris de llengua i cultura catalanes. Des de la perspectiva rigorosa i independent de l'Institut, es tracta d'una iniciativa amb la voluntat d'integrar i compartir informació amb els altres agents del sistema. Disposa d'un bloc a internet i d'un portal millorat, amb més continguts i de més fàcil consulta. El pressupost que ha fet possible totes aquestes actuacions ha estat de poc més d'11 milions i mig d'euros, desglosats en els capítols que a la imatge s'indiquen, i vull destacar l'esforç constant a fer créixer cada vegada més el capítol d'ingressos propis. Com sempre, he fet l'Institut d'Estudis Catalans, membres, personals, contractats i col·laboradors treballarà per treure el màxim profit dels recursos de què disposa, i més en temps de contenció com en els que vivim ara. L'Institut ho esmerçarà tot per a produir, fomentar i difondre l'alta cultura i la ciència a tots els territoris que comparteixin la llengua i la cultura catalanes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor secretari general. Molt bé, ara llegirem, sentirem la lliçó inaugural a càrrec del membre de l'Institut, de la secció filològica, senyor Josep Maria Nadal, que pujarà, sisplau, al faristol, sobre "I si escric llengua, veus, el dolor em trenca l'ànima". Són dos versos d'un poeta, com a dir, si no m'equivoco, que són el títol de la conferència. Té el subtítol de "Per què vivim les llengües amb tanta passió?". Senyor Nadal. Il·lustríssim president de l'Institut d'Estudis Catalans, excel·lentíssim director de la Real Acadèmia Espanyola i amic, il·lustríssims companys de l'Institut, autoritats, senyores, senyors, amics, jo sóc un historiador de la llengua i m'interessa aclarir per què els homes vivim les llengües, en el sentit de Vygotsky, amb tanta passió. I m'interessa saber-ho perquè aquest contingut emocional explica per què vivim en un món de llengües i no en un món d'una sola llengua. I potser també perquè la meva llengua avui em fa patir. Aquest interès m'ha dut a un treball interdisciplinari que sempre és una aventura. Per això, les reflexions que ara presento venen a ser només com l'autobiografia d'un aprenent on pot haver-hi un piló d'obvietats evident per a tothom, menys per a mi. Us en demano disculpes. Però la inauguració del curs acadèmic de l'Institut d'Estudis Catalans, en totes les seves seccions, m'ha semblat un bon lloc per fer i reclamar un diàleg entre disciplines diferents que ofereixi noves possibilitats a les nostres recerques. Per això agraeixo a l'Institut que m'hagi convidat a fer aquesta conferència i a tots vosaltres que m'hàgiu vingut a escoltar. El meu punt de partida és una distinció radical entre idiomes individuals i llengua pública. Abans de l'escriptura, la llengua només podia ser una abstracció a partir d'un conjunt d'idiomes individuals, els lingüistes en diguem idiolectes, que tenien un cert aire de família, res més. Aquesta llengua abstracta no podia ser utilitzada per parlar. Però a partir del Neolític, la invenció de l'escriptura va permetre construir un autèntic artefacte que de mica en mica va esdevenir una representació prototípica de l'oralitat i que, a més, va poder ser utilitzat de veritat pels parlants. Només en l'escriptura, en els primers moments, i més tard també en algunes formes d'oralitat.
A la fi, hem acabat oblidant que la variació és prèvia a la unitat. Per això, Anderson, en parlar del procés de construcció de les llengües, ha destacat el pretès caràcter primordial de les llengües, fins i tot en el cas de llengües clarament modernes. I també que les llengües semblen tenir arrels més profundes que qualsevol altre aspecte de les societats contemporànies, perquè no hi ha res que ens lligui tant amb els morts com la llengua. Per tant, la llengua pública, que serà l'objecte de les meves reflexions, és una cosa força diferent dels idiolectes individuals, i la seva construcció i imposició, la de la llengua pública, sempre ha implicat capgirar la història per presentar la llengua com un objecte inicial del qual han derivat els idiomes naturals, els dialectes. Per això, fer-se amb la llengua ha esdevingut una necessitat irrenunciable i sempre va acompanyada, això és important, d'unes narracions mítiques amb les quals els parlants acaben sentint la llengua d'una manera molt especial. Aquest és el meu punt de partida. Però és veritat que sentim les llengües d'una manera tan especial? Em sembla que tots nosaltres, com a mínim tots nosaltres, sabem que sí. I com que tinc una mica menys de mitja horeta per parlar, només exposaré quatre exemples de sentiments lingüístics. George Perec ens explica el sentiment de trencament de la continuïtat i l'aïllament suscitats per l'oblit d'una llengua que ja no es transmet. Diu Perec: de vegades em sento estranger en relació amb alguna cosa molt meva. De vegades sóc diferent, però no diferent dels altres, sinó diferent dels meus. No parlo la llengua que parlaven els meus pares, no comparteixo cap dels records que podien tenir, ni cap cosa seva que feia que fossin ells. Ningú no m'ha transmès la seva història, la seva cultura, la seva esperança. Raquel Ertel ens parla del sentiment de pèrdua, en aquest cas es transmet de pèrdua, que es transmet de pares a fills, i marca doncs una continuïtat del sentiment d'absència. Avui el yiddish ja no és la llengua materna de ningú o de gairebé ningú. Avui, per tant, ja no és el yiddish allò que es transmet, és la seva absència. I aquesta absència és hereditària i sembla perpetuar-se de generació en generació. El següent poema, Nahuatl castellà, de Jorge Miguel Cocompec, sembla voler dir-nos que de vegades els homes senten la llengua com una manera de transformar la contingència en continuïtat, com una manera de perpetuar-se. Tu idioma és la casa de tu alma. Ahí viven tus padres y tus abuelos. En esta casa milenaria, hogar de tus recuerdos, permanece tu palabra. Por eso no llores la muerte de tu cuerpo, ni llores la muerte de tu alma. Tu cuerpo permanece en el rostro de tus hijos, eternece en el fulgor de las estrellas. I un últim exemple. Aquest mateix any, Narcís Comadira ha escrit un poema per al Dia Mundial de la Poesia que diu així: mig en somnis, un àngel se m'apareix i em tempta. Escriu, fes un poema. Vull treure-me'l de sobre. Vull dormir al son dels justos o al son dels pecadors. M'és igual. Vull dormir. Però ell insisteix. Té, diu, quatre paraules. Món, país, llengua, amor. I afegeix, gairebé ja t'he fet el poema. Jo li dic, si escric món, bé hi hauré d'afegir desastres, fam i guerres. Si escric país, ja entro al territori foll de l'ésser i dels fantasmes. I si escric llengua, veus, el dolor em trenca l'ànima. No puc escriure més. I em diu, tu escriu amor pel món i pel país, i per aquesta llengua que es mor i et trenca l'ànima. Veuràs que encara pots fer aquest i mil poemes. Ja veieu que la passió lingüística existeix. Per què? En el procés evolutiu que ha fet diferents els homes dels ximpanzés, la cultura ha estat un element fonamental perquè és un mecanisme d'adaptació al medi molt més eficaç que la genètica, que és molt lenta, especialment per a organismes com l'home, que es reprodueix a poc, i per tant cal esperar moltes generacions perquè
es produeixin els canvis desitjables. Però la cultura, a diferència de la biologia, requereix mecanismes d'adquisició que sempre es relacionen amb alguna mena d'ensenyament. Per això, ja fa anys, Jerome Bruner va fer notar que potser haurien de ser coneguts com a Homo docens més que no pas com a Homo sapiens. Per sobreviure i desenvolupar-se, els homes, com els ximpanzés, necessiten col·laborar i comunicar-se. Però els homes, a diferència dels altres primats, es comuniquen per coordinar les activitats tendents a un objectiu comú. En aquest sentit, la intencionalitat compartida ha estat una peça clau en l'inici de l'espècie. Però per què va aparèixer la intencionalitat compartida que fa que els homes siguem ultrasocials, no pas socials i prou? En el context de la criança al·loparental, característica dels primers grups humans, les pressions selectives haurien afavorit els individus més propensos a interpretar l'estat mental dels altres, els que tenien un nivell més alt d'intencionalitat i els que sabien endevinar més bé qui estava disposat a ajudar i qui, en canvi, volia perjudicar. Estic parlant, ja ho veieu, de l'empatia, on intencionalitat i comunicació col·laborativa van de bracet. En aquests primers moments, les formes de comunicació segurament eren gestuals, moviments intencionals, indicacions, mímica. En seria una petja d'aquesta gestualitat de la comunicació la relació que avui encara hi ha entre la comunicació vocàlica i els gestos, que fa que els sons, més que com a sons, s'entenguin com a gestos d'articulació. Per això, per una comunicació vocàlica exitosa, hi ha d'haver una certa coincidència entre sons i gestos. Si quan parlem fem els gestos que no toquen, la gent no ens entén. Això s'ha pogut comprovar amb experiments que mostren que quan amb uns auriculars s'escolten síl·labes aïllades, per exemple, va, i simultàniament es miren vídeos d'una persona que mou els llavis amb els moviments que s'usen per pronunciar una síl·laba diferent, per exemple, ga, l'oïdor no percep ni va ni ga, sinó una tercera síl·laba, da. Això fa pensar que el llenguatge humà hauria evolucionat a partir de gestos fets amb les mans i la cara, més que no pas de l'activitat vocàlica dels nostres antecessors. Insisteixo en les mans i en la cara, perquè no hem d'oblidar que gestus es relacionava en llatí, però també en els començaments de les llengües romàniques, amb cara. Plaer de ma vida, amb gest e cara afable, li dix que era molt contenta. Podem llegir en el tirant. Abans m'he referit a la importància de l'ensenyament com a característica específicament humana. Som, abans que cap altra cosa, homo docens. L'ensenyament és una forma de comunicació col·laborativa en la qual un individu, sovint un adult, informa cooperativament un altre, generalment un infant, sobre com funcionen les coses. Recentment s'ha parat molta atenció en la singularitat de l'aprenentatge humà que condueix a l'establiment d'una base semàntica comuna a fer generalitzacions, en definitiva, a partir de dades particulars i s'ha fet notar que només es pot explicar que aquest procés de generalització només es pot explicar a partir d'una pedagogia natural definida com una adaptació per facilitar-lo. Tot sembla dur-nos d'un aprenentatge estrictament individual a un aprenentatge compartit en el qual el saber dels altres pren una importància considerable i posa damunt la taula un fet fonamental, l'herència cultural. Sembla que allò que fa possible l'acumulació cultural és l'aprenentatge imitatiu. La idea d'una evolució cultural acumulada representa un gran avantatge per als humans perquè converteix la cultura en un cos de coneixements que es transmeten d'individu a individu en el si de la comunitat i fa innecessari que cadascun dels seus membres hagi d'aprendre pas a pas tot allò que ja és sabut pels altres. Així es guanya un temps que els avantpassats ja havien invertit en el coneixement i, a més, s'obté una certa homogeneïtat informativa. D'aquesta manera, els homes poden dedicar més temps a crear coneixement. La imitació, així, converteix la cultura en un conjunt de sabers que es dipositen i es preserven per fer possible que siguin utilitzats de maneres diverses pels membres del grup. Deixeu-me destacar tres fets. Primer, la cultura acumulada
pot arribar a sobrepassar les capacitats individuals i fer necessaris artefactes col·lectius que amplifiquin la ment externament i ens ajudin en els processos cognitius. Segon, la cultura acumulada facilita l'aprenentatge ràpid. I tercer, la cultura acumulada produeix, a causa del seu caràcter col·lectiu, una forta homogeneïtat. Per relacionar aquests fets amb els sentiments lingüístics, cal que ens aturem en la dimensió social de la imitació i de la identitat. Robin Dunbar ja va destacar que l'afiliació i la semblança es basen en la compartició d'emocions i actituds sobre el món sorgides a partir de les interaccions lingüístiques, especialment el xafardeig i les narracions. La dimensió imitativa que conforma un tot grupal solidari té dues conseqüències. La primera, que els individus tendeixen a juntar-se amb els que són com ells i, per tant, amb els que comparteixen una experiència i una avaluació dels fets del passat i, sobretot, una manera d'explicar-lo i, en segon lloc, que apareguin normes. Els primats humans i no humans tenen una certa experiència sobre com es comporten els altres. Però els humans, a diferència dels primats no humans, a més, tenen expectatives sobre com s'han de comportar i sobre com es comportaran. Aquestes expectatives són compartides i, per tant, formen una part fonamental de la identitat i el seu compliment o incompliment està sotmès a una avaluació pública permanent que té conseqüències amb un alt sentit emocional. Seguint les normes, la gent pot actuar amb un cert automatisme i economitzar en la presa de decisions. Probablement és així perquè les normes són el producte d'una idea compartida sobre quina és la conducta convenient, d'una acceptació individual d'aquesta conducta i de l'acceptació que la conducta no apropiada ha de ser castigada. Aquest conjunt de normes passen d'una generació a la següent i d'aquesta manera, en la història del grup, sempre es produeix una transmissió conformista amb la qual s'explica, en primer lloc, que els individus que viuen dins del mateix grup tendeixin a actuar d'una manera similar, a tenir valors similars i a creure les mateixes coses sobre el món, mentre que els individus que viuen en un altre grup tendeixin a tenir creences, valors i una comprensió del món diferents. En segon lloc, que aquestes creences i valors es transmetin dins del grup a través de l'aprenentatge social. I en tercer lloc, que aquestes diferències creïn fronteres entre els diversos grups, de vegades amb una estabilitat notable. Les normes, per tant, són la base de la identitat i la imitació té un paper fonamental en l'elaboració de les normes. I aquest paper s'ha vist reforçat amb la descoberta que les neurones mirall, encarregades de regular la intersubjectivitat, donen una explicació neurofisiològica de la imitació. En aquest context, per què es va originar el llenguatge i com? Ara fa gairebé 2 milions d'anys, els primers sàpiens arcaics encara no coneixien el llenguatge, però ja es comunicaven per cooperar. Aquests sàpiens representen un èxit evolutiu considerable. Són els primers homínids que van sortir d'Àfrica per poblar una bona part del món antic, van desenvolupar considerablement les capacitats cognitives, podien comunicar-se gestualment, ja en aquesta època, caçaven mamífers grans, construïen habitatges i, a més, havien après a domesticar el foc. Sembla que en aquest context, en una època ja força tardana, van començar a incorporar elements vocàlics a la comunicació gestual. Com devia passar tot això? Situem-nos ara fa uns 400.000 anys i imaginem-nos una tribu d'aquests sàpiens arcaics al voltant d'un foc. És de nit, però la llum i la calor de les flames han allargat el temps per estar junts. Es miren a la cara i sobretot els ulls, que són finestres de l'ànima, que els permeten llegir la ment dels altres, la intencionalitat, i també mantenir una certa comunió amb el món, l'atenció conjunta. Això només és possible, aquest fet només és possible, si hi ha uns individus que interactuen i que s'imaginen idèntics entre ells. El foc ha estat un context clau en la història dels homes. I en aquest context, el sàpiens arcaic hauria parlat una mena de llenguatge tarzan molt tosc que els lingüistes han proposat d'anomenar proto-llenguatge. Però ara deu fer entre 200.000 i 100.000 anys, no se sap ben bé, coincidint amb l'aparició de l'Homo sapiens modern,
el protollenguatge hauria incorporat la sintaxi que ha conferit a les llengües humanes una complexitat i una potencialitat completament noves: recursivitat, temporalitat i modalitat. Segons Bernard Victorí, aquesta complexitat del llenguatge aportada per la sintaxi va permetre narrar històries. Una operació, la de narrar històries, cognitivament extraordinària. Explicar una història tot sovint implica sortir de la situació present, parlar de coses que no són del context i introduir-se en un altre marc espaciotemporal per fer-hi sortir personatges reals o imaginaris, fer-los viure, actuar, pensar, parlar d'una manera, en una mena d'escenari verbal que es presenta a un auditori tot desenvolupant el fil d'una temporalitat totalment controlada dels esdeveniments que van succeint-se en aquest escenari. Un escenari que fins i tot pot, ell també, desplaçar-se per poder introduir un altre actor o una altra intriga. En resum, ja es pot comprendre que la funció narrativa necessita de totes totes poder disposar de la complexitat de les nostres llengües que se'ns presenten estranyament adaptades a aquesta funció. Però el que és fonamental en aquestes reflexions és que formar part d'una comunitat implica adherir-se, sovint sense reserves, a unes històries, a les històries, que expliquen l'origen del grup social i defineixen al mateix temps el comportament que aquesta pertinença implica, és a dir, introdueixen i reforcen normativitat. Les narracions, per tant, són la base de la regulació social. Fixem-nos-hi bé. En el cas d'aquests sàpiens moderns, la regulació social, allò que assegura l'èxit del grup, deixa o ha deixat de ser determinada exclusivament per l'instint i ha passat a ser-ho també per la cultura. I les llengües han estat una peça fonamental en aquest procés. Tanmateix, si el llenguatge és una part de la cultura, ha de tenir un origen extern al cervell. Amb aquesta perspectiva, doncs, jo em situo ben lluny dels corrents que consideren que el llenguatge té una base innata. Més que condicionar-lo, el llenguatge s'adapta al cervell a través d'un procés acceptatiu. Partint d'aquesta posició, ja no es tractaria d'esbrinar per què es va originar el llenguatge amb una L majúscula, ni quin és l'estatus de la gramàtica universal, sinó d'explicar l'origen de 6.000 llengües diferents amb 6.000 conjunts diferents de convencions comunicatives. Hi ha certament universals lingüístics, però aquest fet, el fet que hi hagi universals lingüístics, no és necessàriament la conseqüència d'una gramàtica universal innata, pot tenir altres explicacions. El que segur que hi ha és un piló de llengües diferents que originen cadascuna d'elles estats emocionals en els seus parlants. I això s'ha d'explicar. El paper normatiu i cohesionador que les llengües han jugat per regular la vida social explica, en part, la passió lingüística. És un començament. Però hi ha algunes altres qüestions que caldria estudiar amb atenció. La primera, la fatalitat de les llengües. Sembla que hi ha alguna cosa que privilegia la llengua enfront dels dialectes o enfront d'entitats més àmplies. Això és així perquè la funció principal de les categories és la de donar la màxima informació amb el menor esforç cognitiu possible i perquè el món que percebem se'ns presenta com una informació estructurada i no pas arbitrària. Per això, en la cartografia del món, a través de les paraules, ni una escala de 1 a 1 massa ajustada ni una escala massa general no servirien per a res. Cada cultura tria a través de la seva llengua el mapatge més convenient per a cada ocasió. Borges hi va insistir molt, a Funes el Memorioso, a Del rigor de la ciència i a moltes altres obres. En general, parlar de categories és una mera ficció, perquè el que hi ha en realitat són objectes que són representats per una categoria que no es pot utilitzar materialment. Per això deia al començament que la llengua, abans de l'escriptura, era una mera abstracció que no podia ser utilitzada per parlar. El que s'utilitzava era la llengua de cada persona, però no la llengua. Però tot canvia quan tractem de categories totalment artificials, per exemple, la llengua escrita. Aquest és un fet important, perquè em penso que seria el cas de les llengües escrites i gramaticalitzades, amb una gramàtica i un diccionari que defineix què és la llengua i què no ho és. Com que aquestes categories són construïdes artificialment,
tendeixen a convertir-se en un prototip excloent perquè contenen un únic exemplar, en el nostre cas, la llengua construïda. Per això els dialectes tendeixen a ser rebutjats i per això apropiar-se de la llengua o no fer-ho acaba tenint tanta càrrega emocional. La segona, ja hem indicat que parlar de la llengua dels altres és un signe de pertinença que té un conjunt, que té un contingut emocional molt alt. Tots volem parlar la llengua del grup, per què no parlar-la, com deia Pérec, em fa diferent, però no diferent dels altres, sinó diferent dels meus, amb els quals no puc compartir cap dels records que podien tenir ni cap cosa seva que feia que fossin ells, la seva història, la seva cultura, la seva esperança. La tercera qüestió, saber seguir o no saber-ho fer les normes, saber conèixer i saber-la utilitzar la llengua estandarditzada, també té un contingut emocional alt perquè s'hi accedeix a partir d'un procés costós, els resultats del qual sempre són públics i avaluats i, en conseqüència, condicionen el jo que cadascú projecta de si mateix. Per tant, el domini de la llengua pública forma part de la regulació social, en situacions normals, és clar. Contràriament al que se sol creure i dir, el bon domini de la llengua pública depèn més de l'esforç que del naixement i per això, s'ha de dir d'una vegada, s'ha de considerar el domini de la llengua normativa com un element altament democratitzador. La quarta i última qüestió. L'evolució cultural origina un capital col·lectiu, em permeteu d'anomenar-lo el coneixement de la tribu, que no té ni límits temporals ni límits geogràfics o socials. Per això és una cultura acumulada. De fet, podríem imaginar-nos l'acumulació com un procés emergent. Hi ha moltes preguntes per respondre, no ho faré, però la seva formulació ja insinua un camí. Podem considerar la llengua com un instrument cultural que, a través de la categorització i de la nominació, abraça i preserva tota la història de tots els membres del grup? És la llengua un artefacte que facilita la transmissió de la cultura tribal? La llengua que ningú no pot adquirir completament posa a disposició dels parlants d'una manera distribuïda uns coneixements als quals altrament costaria molt d'arribar? Algunes respostes s'insinuen altra vegada en el següent text de Jerome Bruner. La intersubjectivitat humana i el que n'extraiem, la representació simbòlica, ens permet utilitzar els altres com a guies en l'adaptació al món i, sens dubte, operar conjuntament amb els altres en la construcció d'un món al qual som capaços d'adaptar-nos. També vull argumentar, continua Bruner, que aquesta intersubjectivitat és una condició per al llenguatge i el seu ús, que és justament en el cor de la representació, de la relació, sense la qual no tindríem llenguatge simbòlic. Sense aquestes coses, l'adaptació cultural seria impossible. Popper respon a altres preguntes d'una manera molt més explícita. Les coses abstractes, com els problemes, les teories i els arguments, inclosos els erronis, pertanyen al món 3. Jo conjecturo que el món 3 no comença fins que es produeix l'evolució del llenguatge, específicament humà. Consideraré que el món formulat lingüísticament és el més característic del món 3. És el món dels problemes, les teories i els arguments. Allò que ens diferencia més fortament dels altres animals és la possibilitat de complementar la natura amb la cultura, la ment estesa. Per això Clark ha emfasitzat que posar nom a les coses crea un món d'objectes perceptibles als quals podem aplicar capacitats bàsiques d'aprenentatge estadístic i associatiu i així focalitzar l'atenció en les classes d'equivalència. Tant Bruner com Popper o Clark afirmen que no seríem humans sense les llengües. I és a les llengües on va parar el resultat d'aquella pedagogia natural que ens permet de fer generalitzacions a partir de dades particulars i, en conseqüència, ens permet de fer una teoria sobre el món reflectida en les paraules. Cada llengua és una xarxa conceptual amb un conjunt de mapatges que van de l'escala 1 a 1, característica dels noms propis, a escales cada vegada més grans que permet d'accedir a molts coneixements sense massa esforç. Des d'aquesta perspectiva, cada llengua és una drecera cap a un determinat sistema cognitiu singular en el qual hi ha uns fragments que són compartits per la resta dels humans
i uns altres que són específics del grup. A més, cada llengua reforça la idea que la comunitat té un origen llunyà i, per tant, que supera la vida dels seus membres, que així se senten obligats a pensar en les generacions futures i passar-los la llengua. Passat i futur, així, són una mateixa cosa. Infant ve del llatí infants, que vol dir incapaç d'enraonar. Per això, la necessitat que els adults senten d'educar un infant i fer-lo copartícip de la saviesa de tots els seus es concentra a ensenyar-lo a parlar la llengua, que és, i insisteixo, una manera de fer-lo enraonat. Estic convençut, o en tot cas així ho sento, que la llengua, com que és una cosa que tots hem contribuït a construir i és transmissible i conté tots els coneixements del grup, és sentida com el refugi que ens permet de perpetuar-nos. Per això necessitem assegurar-ne una transmissió que esdevé la nostra manera de continuar vivint. Raquel Ertel ho sentia així en el text que he presentat a l'inici. Avui no és pas el yiddish allò que es transmet, és la seva absència, i aquesta absència és hereditària i sembla perpetuar-se de generació en generació. I també sembla que és el que vol dir-nos aquell poema nauat al castellà: en la llengua viuen els nostres pares i els nostres avis, i si la teva paraula viu, continua vivint, no ploris la mort del teu cos, perquè aquest, el teu cos, continuarà vivint en el rostre, en la llengua, per tant, dels teus fills. Per a molts, el dolor que ens trenca l'ànima surt de la por que sense la llengua el rostre dels nostres fills pugui deixar de ser-nos un refugi, el refugi. No tenir-lo, ja ho veieu, ens duria primer a una vida sense sentit i després a una mort absoluta. La llengua és, doncs, per molts de nosaltres, l'única esperança. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Nadal, per la vostra lliçó inaugural. Us agraïm profundament. Torno a donar la paraula al senyor Romascala, secretari general de l'Institut. Gràcies, senyor president. A continuació procedirem al lliurament de les medalles i posteriorment a la lectura de la relació dels nous membres. Quan sentiu el vostre nom, sou pregats d'acostar-vos a la taula presidencial. El president de l'Institut lliurarà la medalla de l'IEC als membres que han passat a la condició de mèrits. Senyor Gaspar Feliu i Montfort, de la secció històrica arqueològica. Senyor Joan Girbau i Badó, de la secció de Ciències i Tecnologia. Senyor Manuel Jorba i Jorba, de la secció Històrico-Arqueològica. Senyora Eva Serra i Puig, de la secció Històrico-Arqueològica. Senyor Josep Massot i Montaner, de la secció Històrico-Arqueològica. Senyor Joan Antoni Solans i Huguet, de la secció de Ciències i Tecnologia.
El senyor Manuel Ardit i Lucas, de la secció històrico-arqueològica, no podrà venir a recollir la seva medalla. A continuació, els membres que han estat incorporats darrerament amb la secció a la qual són adscrits són a la secció històrico-arqueològica, com a membres numeraris, la senyora Dolors Bramon i Planes, el senyor Jordi Casasses i Invert, i a la secció de Filosofia i Ciències Socials, Joan Egea i Fernández i senyor Carles Viver i Pissunyer. Molt bé, enhorabona a tothom que ha rebut les medalles i als nous membres d'aquesta corporació acadèmica. Ara em plau moltíssim donar la paraula al senyor, a l'excel·lentíssim senyor José Manuel Blecua, director de la Real Acadèmia Espanyola. Sí, Manuel. Il·lustríssims membres de l'Institut d'Estudis Catalans, senyores i senyors, és per a mi un immens honor poder assistir a aquesta sessió de l'Institut d'Estudis Catalans. Mai a la meva vida vaig pensar que em trobaria aquí, amb vostès, en el moment de la inauguració del nou curs, assistint a una lliçó inaugural del professor Josep Maria Nadal i a un concert de Jordi Savall. És de confessar que en rebre la invitació vaig recordar l'inici d'un poema de Boscà que el poeta barcelonès enviava en resposta al seu amic Juan Hurtado de Mendoza. Orgué, senyor, con vuestra carta tanto. És veritat, la vostra invitació va ser motiu d'una gran alegria, perquè si recordaven les òptimes relacions amb dues corporacions i se presagiaven les grans possibilitats de les futures. A la Real Acadèmia Espanyola estem sumament agraïts a l'Institut d'Estudis Catalans. Sempre hem rebut la vostra amistat i el vostre suport. El director del Diccionari Històric, acadèmic corresponent de l'Institut, professor José Antonio Pascual, ha rebut una gran ajuda en l'elecció i desenvolupament dels sistemes informàtics del nostre diccionari històric i en l'ús diari del programa Tamino. La forma de desenvolupar les seves tasques té molt que veure amb el que ha après del treball lexicogràfic que es practica en aquesta casa. Des de l'època de la presidència del doctor Laporte han existit iniciatives per a crear obres conjuntes o consells per al treball diari, com ha succeït amb les obres gramaticals. D'altra banda, és un gran honor que acadèmics numeraris de l'Institut, com el doctor Antoni Maria Badia i Margarit, el professor Germà Colón, formin part de la nòmina d'acadèmics corresponents de la Real Acadèmia Espanyola. Recordaré ara que el doctor Badia va ser professor meu de llengua catalana. Fins i tot vaig tenir unes classes d'ortografia en un moment important de la meva vida, classes que sempre recordaré agraït. He citat a l'inici de les meves paraules l'epístola de Boscà, resposta d'aquella que li havia enviat Juan Hurtado de Mendoza, que començava: «El no asombrarse hombre de nada me parece Boscán ser una cosa que basta darnos vida descansada». És el conegut tema del Nil Mirari Horacià, amb l'ús, com en català, d'hombre com un impersonal. Epístola carregada d'uns valors ètics importants per a poder viure en el treball, l'amistat i l'afecte, tal i com recorda Hurtado de Mendoza a Boscà. Gràcies, moltíssimes gràcies per aquesta invitació. Sempre recordaré aquesta tarda, tan important per a mi, com un punt de reafirmació de les nostres relacions acadèmiques i com el camí de noves i originals col·laboracions. Moltíssimes gràcies.